benvinguts i benvingudes a la mostra de dansa de l'Esbar Sant Martí de Barcelona amb motiu de la festa major del Clot. Com sabeu, aquesta mostra de dansa any rere any es dedica a la marató de TV3 amb la recollida de l'entrada, del preu de l'entrada. Enguany, la 33a edició de la marató va acabar les malalties respiratòries, que són les que afecten els pulmons, les vies aèries i el conjunt d'òrgans i teixits necessaris per a la respiració, la funció de la qual és el subministrament de l'oxigen, necessari per al metabolisme cel·lular i l'eliminació del diòxid de carboni resultant d'aquest metabolisme. Segons la comunitat científica, la pol·lució, les partícules contaminants atmosfèriques i el tabac estan entre les principals causes que provoquen aquestes patologies, però també n'hi ha la causa infecciosa, immunitària i un component genètic. Poden afectar tothom i es donen en totes les edats de la vida, amb una alta incidència en la infància i en la gent gran. Doncs bé, per lluitar contra totes aquestes malalties i per aconseguir tots els remeis necessaris, dediquem a aquesta actuació. Comencem, doncs.
els més vells records. Ven cartolines blanques per poder-hi escriure tot el teu dolor. Ven retalls de rondalles, poemes de sucre, notes de colors. Ven pentagrames verges per poder compondre la teva cançó.
abraçades perquè en ells hi trobis tot el meu consol. Fent la sua acumulada per l'esforç de dir-te que ets el meu tresor. Escolta la guitarra del trobador, és un far que esclata dins la foscor. Ets somriure de plata, poema de sucre, nota de colors. Ets petó de maduixa, remei d'herbes bones, ets el meu dolor. Ara ve l'hivern, sempre plou i neva, pobres traginers, que pel món naveguen, pobres traginers, que pel món naveguen. Matxos endavant, traginers darrere, i quan sona l'hostal diuen a l'hostessa, quan sona l'hostal diuen a l'hostessa que hi ha per menjar, que és tard i es fa vespre i hem d'anar a passar el riu de Tordera, i hem d'anar a passar el riu de Tordera. Tot passant el riu de Tordera, el del plomall blanc, l'aigua se l'emmena, el del plomall blanc, l'aigua se l'emmena. Traginers, correu, que el guiatge es neva clamant Sant Anton, que per patró tenen clamant Sant Anton, que per patró tenen.
el grup Revolta i 39. I el grup de l'escola de la Rembellón i Iniciació a la Dansa. Moltes gràcies a tots i totes i moltes felicitats per aquest espectacle que ens heu fet avui. Un fort aplaudiment també per l'equip tècnic, l'equip de vestuari, l'equip directiu i l'equip artístic de l'Esbart i els mestres de Noelia Barro, la Lisa Retonada, la Sandra Brufao, l'Ignacio Fusona, la Maria Lázaro, el Jordi Martínez, l'Alba Martínez, la Diana Martínez, el Roger Martínez, l'Anna Ortiz, la Maribel Pérez i la directora de l'Escola de Dansa, la Diana Covina, i el director de l'Esbart, el David Martínez. Moltíssimes gràcies a tothom. I ara, a ballar tots i totes el nostre himne. Som Sant Martí, orgull Sant Martí. Gràcies, família. Són molts anys compartint arreu de tot el món, infinitat de danses ballades des del cor. Damunt l'escenari, gent molt diferent, Comparteix la passió de ballar eternament. amb els punts de sempre hem creat balls que tots ens han marcat, recollint la història de pobles i ciutats. Que la dansa no pari, és pura vida, ho diem de veritat. Cos, ritme i melodia, amor i llibertat. Conservant la tradició, plens de nova creació, amb la riquesa cultural dels nostres països catalans. Som Sant Martí, som Sant Martí, la dansa és la nostra joia que encén el nostre camí. Som Sant Martí, som Sant Martí, la dansa és la nostra joia que encén el nostre camí. Ai, petits, mitjans i grans, tots som importants, sortim junts a la plaça a fer el ball del ram. Ja estem dins del teatre a punt de començar. Ja sentim el nervi, la gana de vibrar. Conservant la tradició, plens de nova creació, amb la riquesa cultural dels nostres països catalans. Som Sant Martí, som Sant Martí, la dansa és la nostra joia que encén el nostre camí. Som Sant Martí, som Sant Martí, la dansa és la nostra joia que encén el nostre camí. Ai, Sant Martí, ai de Barcelona.
Bé, moltíssimes gràcies a tothom una vegada més i també a totes les famílies, amics i amigues que ens heu acompanyat. Recordar-vos que qui vulgui continuar col·laborant amb la Marató pot apropar-se a la taula de so i que el vídeo amb l'espectacle estarà en una setmana aproximadament al nostre canal de YouTube i us passarem l'enllaç. Moltíssimes gràcies i fins a la propera.